Buenos días a todos, mi nombre es Mireia y como podéis comprobar pues soy víctima de un accidente de tráfico. Yo el 20 de abril del 2007 se me cambió la vida por completo. Yo era una chica normal y corriente, estudiaba, trabajaba, tenía mi pareja, salía con mis amigos y por culpa de una imprudencia en la carretera pues tuve un gran accidente del cual tuve la suerte de sobrevivir, pero las secuelas las podéis ver y son para toda la vida. La imprudència va ser de la seva parella, un avançament incorrecte en moto que la Mireia està pagant molt car. En el moment de caure, clar, vaig obrir els ulls i clar, vaig pensar, bueno, realment vaig dir, Mireia, com et dius? No? I vaig dir, vale, em dic Mireia, dic que estic bé, no? I com qualsevol persona que es cau al terra, doncs, el primer que és intentar-te aixecar, no? I allà ja vaig veure que no em podia moure, que només podia moure els braços. I, bueno, intentava buscar el meu cos, però clar, jo em tocava i no notava res. La Mireia ingressa a la UCI amb una lesió a la columna vertebral irreversible. Nos dijeron, los familiares de Mireia Sanz nos metieron en una habitación y nos dijeron que Mireia se moría. Yo era descompuesta, mi marido se nos cayó al suelo. Que té la vèrtebres trencades i que té el pulmó afectat. A mi em van tindre que... Bueno, em vaig perdre una mica el coneixement i em van donar una pastilla. La Mireia surt de l'Hospital de la Vall d'Hebron i ingressa a l'Institut Guttmann. És allà on s'adona realment de la seva situació. Arribo a Guttmann i clar, el primer que em trobo és el cartell de Guttmann i amb un nino assegut a una cadira, no? I dius, jo vinc aquí a sortir caminant, però dius, ostres, si el logotip ja és una persona amb cadira de rodes, no? Dius, bueno. Cuando yo vi el Instituto Guttmann y vi la silla dibujada en la pared, yo pensaba morirme. És molt complicat, és molt difícil, perquè clar, hi ha moments de dir, és que no vull tirar endavant, perquè és que no vull tirar endavant, perquè no serveixo per res, no? De dir, quina vida m'espera. I hi ha moments que dius, hòstia, tiraria la tovallola i dir, no tinc ganes de fer res. Però bueno, una mica allà t'obliguen, perquè has de seguir unes pautes i és una rehabilitació, i vulguis que no, doncs, bueno, també et fan veure que vulguis o no vulguis estàs viu, i que vulgui o no vulgui m'haig d'aixecar del llit, i que vulgui o no vulgui haig d'aprendre a vestir i m'haig d'aprendre a fer les coses, no? Però a cop de voluntat, la Mireia ha reprès amb força la seva vida. Ara busca feina perquè està a punt d'independitzar-se. No vol renunciar a res, ni tan sols a la possibilitat de ser mare. No em fa por, em fa ràbia, perquè jo veig coses que sé que per molt que vulgui no les podré fer. Que jo no podré sortir corrents amb el meu nen, o no podré fer segons quines coses perquè no puc caminar. I em fa ràbia. Suposo que si tinc un nen doncs li hauré de dir aixeca't tu que jo no puc. Ha estat la Mireia la que més ha ajudat als seus pares a superar l'accident. Ha empezado a vivir de nuevo. Y la tengo conmigo y la veo alegre, está contenta, lo tendrá por dentro. Pero yo a mi hija no la he visto llorar nunca. Nunca la he visto llorar. Hi ha un abans i un després. I anem superant, però és un pessic que no marxa mai. Vull dir, és un tros de la teva vida que es va quedar aquell dia, el 20 d'abril, i que, bueno, que tens que viure amb ell, que tens que començar a fer la idea. Ella ens ha ajudat molt a nosaltres en aquest aspecte, a fer-nos la vida més fàcil. La Mireia participa de manera activa en programes de sensibilització perquè els joves s'adonin del risc que comporta conduir un vehicle. Ella sap millor que ningú de què està parlant. Molesta mucho abrocharse un casco o ponerse un cinturón. Hay mucha gente que me lo dice, es que me molesta. Y yo les contesto siempre lo mismo, más molesta ir encima de una silla y encima para toda la vida.
Vosotros sois muy jóvenes, tenéis que salir, tenéis que disfrutar. Se disfruta muchísimo más sin una silla. Así que hacerlo, pero hacerlo con cabeza. ¿De acuerdo? Y sobre todo, no hace falta decir a todo que sí, no es necesario. Tenéis que ser lo suficientemente adultos como para salir de vuestra casa y volver a casa tal y como habéis salido. ¿Vale? No que venga otra persona a deciros, o a vuestros padres, pues no, vuestro hijo no va a volver. O tenéis que ir a verlo al hospital.